Temps era temps, al cor del Montseny. L'hereu de Can Blanc sortia sovint a caçar pels voltants de casa seva. Un capvespre, sense adonar-se'n, la nit el sorprengué a prop del Gorg. Cansat, va aturar-se a descansar sobre unes pedres. El murmuri de l'aigua el va vèncer i es va dormir profundament. De cop, una remor el va despertar. Qui hi ha en aquest lloc a hores tan tardanes? No era ni el vent ni cap animal. Eren rialles. D'entre les aigües sorgiren les nimfes, jugant i rient. En adonar-se'n, totes es van amagar. Totes menys una. Immòbils, tots dos es van mirar en silenci. Ella era bella i misteriosa, amb els cabells rossos com l'or. L'hereu va quedar captivat per la seva figura. Aquella mateixa nit es van declarar l'amor. Vols ser la meva dona i compartir la vida amb mi? Accepto, amb una sola condició. Mai no em recordes d'on vinc. I així fou. La casa va prosperar i van néixer 2 fills. Però el temps, com l'aigua, també pot erosionar les promeses. Un dia, l'hereu i la dona van discutir sobre l'administració d'unes terres. El conflicte va créixer fins que ell va perdre els estreps. Què n'has de saber tu de quin blat hem de plantar si et vaig treure de l'aigua i no sé ni de quin ventre t'han parit? Les seves paraules van trencar la promesa. Ella va girar cua i va fugir cap al bosc. L'hereu, ple de penediment, la va seguir cridant, però ja era massa tard. Des d'aquell dia, la tristesa es va instal·lar a la casa i la hisenda va decaure. Però vet aquí que, una nit, quan ningú no la veia, la dona d'aigua va tornar. Al matí següent, l'hereu va trobar la casa polida i els seus fills vestits i pentinats. Pare, la mare ha vingut aquesta nit. Ens ha pentinat els cabells. Entre els cabells de la nena hi havia unes perles brillants. Les llàgrimes de la mare s'havien fet perles i la prosperitat va tornar a la casa. De la dona d'aigua no se'n va saber mai més res. Però diuen que encara avui, des del fons del Gorg, explica llegendes a qui s'hi acosta per escoltar-les.